31 de desembre, a punt de caducar. Hola, mare. Hola! Què fas? Doncs aquí, endreçant aquestes coses aquí per llançar, perquè estan a punt de caducar. Què dius? Vas a llançar això? Sí. M'ho puc emportar? I tant, si no m'ha embrutat res, ja t'ho pots emportar. Però no m'ha embrutit res, Mare, mira què he fet amb la llauna. Cada any, al voltant d'un terç dels aliments no són consumits. Si us plau, compra només el que necessitis. Vale, pero empezamos desde abajo con puño, ¿eh? Puño abajo. Vale. Vale. Pero mirad abajo también. Vale, realmente serio. Mirando abajo. Cuando diga uno, arriba.